vist a les televisions i als mitjans de comunicació, en primera línia informativa, paraules que fins ara eren molt poc habituals. El creixement exponencial, les corbes i la ràtio de contagi, els models i les simulacions matemàtiques, totes elles formen part del cos de la ciència. La modelització matemàtica i l'ús d'algoritmes d'optimització que aprenen a partir de les dades recollides són eines bàsiques per predir el futur, especialment quan el futur és tan incert. Així, la major part dels nostres científics, treballant amb aquells que han de prendre les decisions més delicades, han conclòs que el millor que podem fer per nosaltres i pels nostres serveis d'emergència i sanitaris és quedar-nos a casa i minimitzar així el col·lapse sanitari. Els models existents, matemàtics, que permeten entendre quina és l'evolució de la pandèmia, segur que són una eina clau per a una lluita eficient. Així, per nosaltres i per tots ells, sisplau, quedeu-vos a casa.